A les Terres de l'Ebre hi ha 7 parcs de bombers. Des de dijous, el d'Ascó ha hagut de tancar 2 cops. També el d'Ulldecona, els de Tortosa i Amposta han estat sota mínims. La situació és crítica, ho denuncien els mateixos bombers que han dit prou. Expliquen que des de fa anys realitzen hores extra per a que cada dia el servei estigui almenys en els mínims legals, més de 100 anuals. El 2017, per exemple, se'n van comptabilitzar 500.000 en total. Per visualitzar aquest col·lapse, la majoria de bombers s'han plantat i estan en vaga d'hores extra fins al 10 de gener. Jo crec que s'ha de tractar com una cosa molt greu operativament, no? I també un risc greu per a la població és que s'han arribat a tancar parcs de bombers per falta de personal, no? Nosaltres ja des dels sindicats i des de la mateixa Assemblea de Bombers, el que s'està requerint any rere any és l'increment de la plantilla de personal a bombers. Val? I fins ara sempre hem tingut una bona voluntat, però mai un acord ferm de treure personal any rere any per a cobrir aquestes mancances. A les Terres de l'Ebre recorden de la proximitat en infraestructures com l'AP7 o la Nacional 340 o equipaments com les centrals nuclears o la química de Flix. Alerten sobre la manca de bombers professionals, però també de mitjans materials i un bon manteniment de les instal·lacions, el vestuari, el material i els vehicles. La mitjana de vehicles que ara actualment tenim a bombers a tota Catalunya, no a Terres de l'Ebre sol, ratllar els 15 anys. I no et parlo de que hi ha vehicles que passen dels 25 anys. Val? Tenim autoscales de més de 20 anys, en les quals les seves reparacions són més cares del que valdria un vehicle nou. Tenim vehicles a Móra d'Ebre, que és on jo tinc el parc, tenim un furgó de rescat amb accidents doncs que no passa dels 40 km per hora. Ja em diràs tu si això és molt lògic. I després, operativament, que això ja hi ha un informe tècnic, a nivell de Catalunya s'ha demostrat que tenim més de 100 vehicles que no tenen a la part del darrere cinturons de seguretat. Con el qual els bombers va haver un moment que vam dir no, nosaltres si no ens fiqueu cinturons de seguretat no sortirem a fer els serveis. Denuncien, a més, que via circular s'han rebaixat els mínims per parc. Per exemple, aquí a Tortosa, doncs, en tot el radi de població que tenim, doncs, els mínims de parc són 5. No? Això vol dir que cada dia de guàrdia tenen que haver mínim 5 bombers per qualsevol tipus de servei que hi hagi, no? A part del suport dels altres parcs que tenim a la zona. No? Degut a aquesta mancança de personal i degut a també les nostres mobilitzacions, doncs el que ens trobem és que ens ha arribat una circular on aquests mínims damunt es rebaixen. O sigui, aquí el parc de Tortosa, que fins ara era mínim 5, que és una cosa excepcional, doncs ara resulta que ens diuen que podran ser mínims 4. De moment no hi ha acord amb la Direcció General de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments, a qui culpen d'una mala planificació des de fa anys. Els sindicats de bombers titllen de brindis al sol la proposta del Departament d'Interior d'una ampliació de jornada amb millora retributiva, 250 places al 2019 i noves inversions en equipament.